La barbacoa família! Amics de la Colombina, avui anem a fer una barbacoa per tots els que esteu de càmping de la Colombina d'estiu. Anem a començar! Aquí tenim la barbacoa. Anem a veure la barbacoa. La barbacoa! No, tira, tira! Aquí tenim la barbacoa. Anem a veure què hi hem posat per fer el foc. Tenim unes pinyes, unes quantes pinyes que hem anat a recollir. Hem posat fusta comprimida, això ho venen. Una mica de carbó, també ho venen a tot arreu. I aquest material és un material que també venen, que és inflamable, que és per fer el foc, la pira. Té la barbacoa. Cuidado que això... La barbacoa. Doncs, aleshores... Molt important també, nosaltres sempre posem una galleda ben plena d'aigua per si de cas, per si les mosques, eh? For if the flyers. For if the flyers. For if the flyers. Valens? Aleshores, també, molt important, els estris que tenim. Ventall, per avivar el foc, sí? Pitra. Per si has de girar, tombar, el que sigui. Treure... Oh! Treure i posar la carn. Sí, això una altra espàtula, sempre fa molt servei, i després, per si has de tallar més fusta o el que sigui... Doncs ara, mentre el foc va agafant força, anem a preparar el que hi posarem a dintre. El primer que prepararem seran patates al caliu. Hola, sóc Leclerc. I vaig disfressat de venedor de cebes. Doncs ara que ja tenim el foc preparat, anem a començar amb l'escalivada. Tenim pebrots. Pebrots. Vinga. Tenim albergínies. Patapimba. I tenim també ceba tendra. Aquesta la tirarem així. Opa! I ara el maestro barbacuero està aquí posant les coses bé perquè se facin bé l'escalivada. L'escalivada, mira, nens. Què passa? Que estan les branquetes massa verdes i fa aquest fum. Això és el que passa mentre entre plano i plano. Estan fent el vermut sense mi. Jo no, eh? Jo no. I ara, deu manos càmera. Aguanta'm un moment la càmera. Mentre es fa l'escalivada, aquí sota, i hem posat les patates al caliu que es vagin fent, ho posem ara perquè si no teníem falta de mans. Doncs ara anem a aprofitar la barbacoa per fer-hi també una mica de carn. Tenim botifarres i xoriço. El xoriço diu que no cal punxar-lo, però la botifarra... Una miqueta, d'acord? Perquè no es rebenti. Però diuen que hi ha diverses teories. Hi ha gent que diu que sí, hi ha gent que diu que no. Nosaltres som de punxar. Ara esperarem una mica que la flama baixi per treure els pebrots, que ja estaran cuits, i posarem això. Aquí tenim el maestro esparrillero, la mano del maestro esparrilleros, amb els pebrots quasi fets. Quasi, quasi, queda poc ja. Txan, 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 txan. Aurora, què fas? No fet. No, no fet res. No fet res. Sí, no fet res ella. Mentre fem el vermut, el maestro parrillero ens ha dit, ara cal treure les albergínies, així que anem a treure-les. Vale. I ara toca pelar-los la pell. Vale, doncs ara la cosa és, millor és banyar-se bé els dits amb aigua ben freda i després aquí es treu, o sigui, es talla això i vas pelant. D'acord? Ho farem a dintre, que tenim aigua. Exacte. I la maestra escalivera treu les coses així. Perquè si ho fem nosaltres, ardimos en el caldero de Satán. Que això no es fa així! I ara ho deixem així obert, que es refreda una mica, i després ho netejarem. El maestro parrillero diu que s'han de treure ja els pebrots. I les cebetes, també. No, les cebetes no. 5 minutos. 5 minutos. I el maestro parrillero ja ha dit que s'han de posar les botifarres. Aquí n'hi ha moltes, eh? Però així ja tenim per sopar o per dinar demà. O per fer una altra cosa, o un altre plat. Oh. Ja tenim els pebrots escalivats i la maestra parrillera, no, la maestra escalivera, procedeix a tallar els pebrots. També, el mateix. Perquè si no, si ho fem, ardemos el caldero de Satán. Que no!
Que es faci! Les botifarres, un pel sucarri més, però no passa res perquè estan molt bones. I aquí hi ha les altres, que et gires i fan ja, cremades. Doncs ja està, ja hauríem acabat. Hem tret totes les coses del foc de seguida perquè no es cremessin i tenim l'escalivada, tenim les patates al caliu, tenim botifarres i xoriços i aquí... Ah, no, botifarres, xoriços i aquí les cebes escalivades. Mua! Esperem que ho pugueu provar a les vostres... Bueno, a casa no, però que ho pugueu provar al càmping o allà on aneu de vacances i ja ens direu.